El govern d'Esquerra d'Amposta s'ha quedat sol en l'aprovació de la modificació de la relació de llocs de treball, com a primer pas d'un departament de recursos humans per regular les mancances, diuen a nivell intern. El ple d'ahir va portar a votació l'amortització de la plaça d'assessor econòmic. L'oposició recrimina l'equip de govern haver pres la decisió unilateralment i els acusa d'haver buidat de funcions la plaça per justificar-ne l'eliminació. A partir d'ara, no diguin que les esquerres estan preocupats per aquelles persones majors de 45 anys que estan a l'atur. Avui vostès posaran a l'atur a una persona de 58 anys. S'ha produït un fet inèdit en aquesta casa, que per unanimitat tot el comitè d'empresa i la Junta Personal estan en contra d'aquesta modificació que vostès proposen. Aquesta persona que, a la que vostès li diuen amortitzar la plaça, aquesta persona ha estat més de 30 anys treballant aquí. Ha treballat per quatre alcaldes diferents. Eh, ho ha fet sempre en una gran professionalitat. El govern recorda que un informe de la Diputació de Tarragona apuntava que aquesta situació s'havia de solucionar. Destaquen també que s'està negociant amb la persona afectada i rebutgen les acusacions d'acomiadament per motius polítics. Quan algú diu que això és un despido polític, com m'ha sortit de forma molt ràpida algú a dir-ho, eh, si hagués sigut un, una voluntat política fer algun tipus de purga o de criba, que és el que en algun moment hem sentit, això s'hagués fet fa dos anys. I per tant, la modificació que es porta a terme és fruit d'una reflexió i d'unes necessitats de l'Ajuntament. Diversos treballadors municipals van seguir el debat des d'una sala de plens plena. Van marxar un cop aprovada la modificació laboral, només amb els vots del govern.